1, 2, 3! Crit de guerra per tancar una setmana immillorable. 3 partits, 3 victòries que carreguen l'equip de confiança. Mejor no podía ir, ¿no? 3 victòries consecutives i, bueno, este es el camino a seguir, ¿no? Frank Guerra ha estat un dels noms propis del dia, sobretot el tercer quart, decisiu per decantar el partit. Els palmesans han començat dominant el marcador amb un parcial de 10-0, gràcies a l'aposta per la intensitat defensiva. El segon quart, però, l'Orens ha reaccionat, per igualar 37-36. És aquí quan la feina de Frank Guerra ha estat determinant. Yo creo que ha sido fundamental en el inicio del tercero, cuando ellos se nos ponen por delante con esos 5 puntos de diferencia, el rehacernos rápidamente. Me gusta dentro del balón interior y gracias a eso pues puedo asistir y ganar. Sense passar per alt el 23 de valoració i 24 punts de Gilbert, màxim anotador del partit. La actuación de Marcus que ha sido... Ha sido descollante los triples que ha metido, triples que son prácticamente indefendibles. El darrer quart començava amb un avantatge de 6 punts, 59-53, que els de Félix Alonso s'han encarregat d'administrar en possessions llargues i en cert amb els llançaments de 3, fins a acabar 77-72. Contento por la victoria, por el esfuerzo de los jugadores durante esta semana, que ha sido un esfuerzo tremendo por ponernos en balance positivo con estas 3 victorias consecutivas y bueno, a descansar mañana y a pensar el martes en el próximo partido en Melilla, porque esto no para.